som la Cristina Vilamanyal i jo la Sonia Perolero i hem fet aquesta petita obreta que es diu El sopar perfecte i tracta de dos sopars d'una família rica i una pobra. Esperem que us agradi. L'arrel quadrada de 34 dividit entre 2? Ai, sóc llesta, però no tant, eh? Escolta, i què faràs tu aquest Nadal? Soparàs amb la família i tindreu molts regals, no? Bé, doncs la veritat és que nosaltres no comprem regals ni res d'això. No en compreu mai, ni pels aniversaris ni res? No, és que ma mare diu que no tenim diners. Llavors, vosaltres què feu per Nadal? Doncs sopem, parlem, no sé. I tu? El nostre sopar de Nadal és increïble. Seiem tots a taula, resem i mengem coses que estan boníssimes. A mi no m'importaria poder acostumar-me a sopar així cada dia. I els regals em faria molta il·lusió tenir-ne algun. Jo mai he tingut regals. Cap, mai! Cap, mai! Si ma mare diu que amb prou feines tenim diners per comprar el menjar, com vols que tinguem pels regals? Però això és impossible, tothom té regals i tothom té diners. Deixa'm estar aquest tema. No m'agrada parlar de diners. Tant de bo pogués tenir un menjar com el que tens tu. Reunir a tota la família a taula, contents amb els regals. Et seré sincera. Mare, què ens heu comprat? Doncs res, ja sou prou grans com per tenir regals. Fills, com us ha anat el dia? Bé. Sabeu què? El Marc m'ha demanat la bicicleta. L'hi he deixat i ha caigut. Però ja passa res a la bici. Au, calla. Està bé, el noi? Bueno... A mi no em facis callar. És que se m'he parlat quan vulgui. A mi no em parlis així. Sí, a sobre les culpes són per mi. Sento dir-te que tu ets l'única culpable que els nostres fills siguin tan sensibles. I a més irrespectuosos, per com sabies que marxin enmig d'un sopar. S'ha acabat, ja no aguanto més. Sempre deixant-me aixecar per les teves paraules. Has estat tant que em deixa el milió d'efectes que no tinc. Però ja n'estic farta d'escoltar-te a tot el cap. Això s'ha acabat. Ja m'hi vols. La bufetada només va ser l'any passat. Espero que aquest any no torni a passar. Déu meu, jo no m'imaginava així, m'imaginava tot molt més tranquil. Però com és que m'havíeu dit que estàveu tots tan contents amb la família i amb els regals i tot allò? És que en veritat m'avergonyeixo la meva família. Què és això de barallar-se el dia de Nadal? Segur que això no li passa a ningú més. Bé, a veure, els meus pares a vegades es barallen, però normalment és per diners. Ai, si fóssim rics, ja podries treballar, dona. Així no tindria que alimentar tantes boques jo sol, diu el pare. I llavors la mare diu, si no fossis tan dropo i treballessis més, potser donaria un ascens i ale, tots contents. Però això de que es barallin passa poc, una vegada cada dos mesos o així. Però tu t'han pagat mai? Sí, a veure, estic vist cops al cul. I a tu? No, però el meu pare sempre diu, si has de pagar algú, fes-ho, sigui qui sigui, si t'emprenya, pega'l. No m'esperava res de tot això. Vosaltres parleu els 5 primers minuts o sou com nosaltres que estem tots callats? Nosaltres parlem molt. A veure, molt tampoc, però ho intentem. Veuràs. Com ha anat la feina? Pues molt bé. Perquè avui he pogut repartir fins i tot els barres rics. És que com el cap no hi era... I vosaltres, fills, què heu fet? Jo n'he de fer un tom amb les meves amigues. Les he convenyat a comprar-se unes sabates. Quina enveja. Bé, reina, algun dia serem com els demés. Sí, però mama... Xxt, deixem el tema, ja. Mare, aquest any tindrem regals? Doncs clar, seran uns regals poc materials. Què vols dir? Doncs que seran regals que no podreu veure ni tocar, sinó els que se senten perdits. Què és? Això ho haureu d'esbrinar vosaltres. Ho tindreu si no hi penseu. Però això és injust. Tots els nens i nenes tenen regals, joguines, roba, i nosaltres no tenim res. Ja està bé. El regal que us ha de la mare és un regal que conservareu sempre que no hi penseu.
En canvi, els regals dels altres nens l'acabaran trencant o els deixaran de fer servir. Tot això seran diners molt invertits. Ja sabeu que això ha d'estar nosaltres, no ho podem fer. Ja, però... Va, ara, com t'ha anat el dia? Bé, avui he anat al cementiri a veure la meva estoneta. I després estan netejant. Vinga, és hora de plegar, que aviat serà fosc i d'aquí mantenim ben tot. Aquest Nadal he tingut tots els regals que he volgut, però el pitjor que m'ha passat aquest Nadal ha sigut el divorci de la meva família. Aquest any no hem tingut regals, com cada any, però aquest ha sigut un Nadal diferent. He estat amb les persones que m'estimen i que elles també m'estimen a mi. Té, això és per tu. La veritat... Elphaba, why couldn't you have stayed calm for once?